Segons la teoria, en una sola nit solem tenir molts somnis diferents i sense cap coincidència entre ells. Somnis de tota mena. Mi casa. Teléfono. Però, quan alguns somnis s'esvaeixen, podem arribar a somiar que somiem. Estem tots aquí reunits en aquesta església per batejar aquest bailet. Com li posem? I la meva padrina diu, Fernandito. No! Que com el posem a la pica amb aquell llamp d'orelles que no veieu que no hi cap? Llavors, el meu segon germà, en Goliat, aquest és funcionari. Bé, és guàrdia civil. Està casat també. La seva dona es diu Benemèrita. Una altra de les sensacions diferents, diguem-ne rares, curioses, que m'han passat a la vida, és el meu temps que anava a escola. Era molt bo copiant. Copiava tan bé que de vegades hi posava el nom de l'altre i tot. Aquest mestre, me'n recordo que, com estàvem a classe, de vegades es travia l'ull de vidre i el posava damunt de la pissarra i així ens vigilava tots. Una pregunta. Les noies? Això d'aquí baix, com ho teniu? Així és? O així és? A tu què et sembla, gamarús? Així! Que no veus que si ho tinguéssim així, cada matí com baixo sense calces lliscant per la brana de l'escala, em faria... Collons! Fot un clar de llum espectacular, avui, T'he dit el nit ben estrellada, tu. ¡Ay! ¡Dic patacabra! ¡Se podía haber cortado las uñas, cojones! ¡Ay! ¡Ay! ¡El anillo! ¡Saques el anillo del perit! ¡Ay! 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 ¡Matacabras! ¡Oh! ¿Por qué no me pone otro dedo ahora, ¿Y para qué quiere que le ponga otro dedo? ¡No! Es para tener una segunda opinión, ¿sabe? Sempre jugava amb el gos, amb en Carcamal, i deia Carcamal, vine aquí, busca la cuca! Va sortir en Carcamal disparat i nyacai! I se li va menjar el ninot. Aquestes tres dones fan el llop. Què vols dir que fan el llop? Sí, home, sí. Jo sempre els pregunto, dones, com fa que no? I comencen a fer Miri, l'operació consisteix en que un cop li hàgim estirat tota la pell, llavors li posem un cargol, un tornillo aquí dalt al cap, sí que li amagrem amb els cabells, ben amagats, i vostè al llarg dels anys, com li surti alguna arruga, només pensi el que li diré, un quart de volta. Un quart de volta i prou, I l'arruga desapareixerà. La meva dona va arribar a Conilla de pèl a pèl, ben esparrucada, plena de flors per aquí el cap, de plàstic, amb una banda que posava «Tus amigos te recordarán». He anat a dormir i no podem pagar com un modelo. I que em paguin,
Ya está. ¿Qué? Pasavia. Hem de pagar l'abdama i nosaltres no podem de cap manera. Hem de pagar l'abdama. Pagar l'abdama. I la muda. Sensacions profundes. Es una lata el trabajar. Todos los días te tienes que levantar. Aparte de esto, gracias a Dios,